Antiu que casetto di Rossesi Luneso. Perché erano ascivaus in maglia di Valeggio. Che non abbiamo ridotto in macchina, Como a isto assim dizer isto, que andavam a cercar os espanhóis, aí na Huncento, Ah, oh. na reprava degli altri costati. Après bon, io credenzo algo che mi si arriva che aveva una significazione. Mi da che temps, bon, que avem esprit incredule, que credem en d'autos causos, sunt capraimemos, me ja avem els nostres crescenços, e que certenis d'aquest temps que havien eren ciegos, que les consideran un poc com pets, e iris, amb els nostres credenços que avem avui, que ens podíem considerar com pets també. Hi pot haver un inversament de l'apreciació, que l'on est usted pec de qualcú, e que avem els nostres credenços, que no me n'eren cap enlloc d'ailleurs. E iris d'aquest temps que havien eren ciegos, que diseré gairebé que eren més senos que els nostres. Que eren més simples, es complicaven cap per habito, que avui canviem certes causes, certs sentiments que no avem més. I finalment que eren rixes per rapportar-nos aus. Vemos crezion que entrempan o statuo que anau a ploi, o plaue, com vuios, que on pot considerar que eren simples d'esprit, més nosaltres que cresem i que recitam el nostre credo sus la modernitat, que anem a bugles e adoratus la tecnologia, del nostre sistema econòmic que ens amena a molt fracassar, a no ocupar cap contra les parets, i que van tot dret. Sabicats eren més simples que no en nautis. Simplement jo qüestiono.